Jo ho valoro com una experiència molt, molt positiva, del fet que el meu pare sempre ha estat darrere i ha apostat molt sempre pel futbol lleidatà. I bueno, és com any rere any poder recordar d'una manera com ell li agradava i nosaltres pues, contents de poder estar aquí i disfrutar aquest ambient. Bueno, òbviament molt bona, al final ens enduem el torneig, així que genial, el nostre objectiu, però bueno, sempre la Copa Lleida és molt complicada, tots els partits ens han costat, i bé, per tant, és un orgull per nosaltres començar la temporada així. Sí, el tret de sortida a la pretemporada del futbol sala lleidatà. És un memorial d'una persona molt important, va ser molt important per a Lleida i el futbol sala lleidatà, 6a edició, i és un reconeixement a la feina que va fer pel futbol sala nostre i molt contents d'estar aquí un any més.